i tot indica que este cap de setmana vindrà marcat per l'estabilitat i les altes temperatures. Estos dos últims dies ja hem tingut temperatures prou elevades, tocant els 30 graus a les comarques més centrals, però tot indica que este cap de setmana serà de mànega curta, perquè les temperatures, tant demà dissabte com diumenge, continuaran pujant i segurament a les comarques més centrals sobrepassarem els 30 graus i s'acostarem a ells a totes les zones del litoral. També temperatures 3, 4, 5 graus més altes a les comarques del nord i per l'interior. Per tant, podem viure un estiuet que s'allargarà uns dies, perquè la pròxima setmana, tot i que tindrem presència d'alguns núvols, continuaran pujant les temperatures o almenys es mantindran tan altes com les d'este cap de setmana. Després ho comentarem en la previsió. Anem a començar avui amb imatges de últims vestigis de precipitació. Vegin aquestes imatges tan boniques que ens arribaven ahir de vesprada de la zona de Serra, este núvol tan espectacular que va deixar ben poca pluja, pluja inapreciable a la Serra Calderón ahir. En canvi, a la zona de Port de Sagunt, vegin este bonic arc de Sant Martí, o també el veient a Catarroja, amb precipitacions de distribució molt irregular en algunes zones, com ara Xiva, van caure vora 20 litres per metre quadrat. I la mar continua sent notícia. Veig en imatges com està l'estat de la mar des de Cullera. Ha fet alguna que altra destrossa a les zones més costaneres este primer temporal de tardor. Podem veure imatges de Xàbia, la gent prenent el sol, difícilment prenent el bany perquè la mar està molt alterada, però les temperatures s'acompanyen per estar a vora mar. Està també imatge de Xàbia. Este matí també, des del Mareny, ens veiem aquesta imatge, vegin fins a on arribava l'onatge. I a Massa Magrell també, la mar molt alterada. Al llarg de les pròximes hores, eixa mar de fons, fruit d'eixa borrasca que tenim situada a la zona de les Balears fa 24 hores, anirà perdent intensitat i al llarg del cap de setmana també podem disfrutar d'un estat de la mar de lo més tranquil. Abans d'entrar en matèria, de comentar l'horatge que hem tingut avui i que el que anem a tindre el cap de setmana, volem fer un xicotet resum del que ha sigut el mes de setembre. Donar les gràcies a Àngel Núñez, el cap de la delegació d'AEMET en València, el cap de climatologia. Ha sigut un mes plujós i un mes fresquet. Comencem repassant les temperatures. Al llarg del mes podem veure, així tenim les temperatures mitjanes a la Comunitat Valenciana, marcades per aquesta línia verda d'ací, i veurem com el mes de setembre d'enguany ha quedat prou per davall de la mitjana, vora un grau per davall de la mitjana. Quan la temperatura mitjana és de 20,7 graus al mes de setembre, enguany hem tingut 20 graus. Per tant, es pot dir que ha sigut un mes fresquet i per davall un any, un setembre, un any més fresquet, hem d'anar-nos a l'any 2005. Per tant, hem patit molta calor al llarg de l'estiu, però ha començat la tardor i el final de l'estiu amb temperatures més fresquetes. De fet, si fem un repàs a l'evolució d'aquestes temperatures mitjanes, veiem com pràcticament la primera part del mes de setembre va ser molt fresc, fins i tot molta diferència respecte a les temperatures mitjanes habituals. Després, a partir del dia 10, 11, tinguem temperatures al voltant de la mitjana o una miqueta per damunt, i de nou, la segona part del mes de setembre, les temperatures les trobem per davall de la mitjana, perquè a més hem tingut precipitacions amb el cel núvol, han baixat les temperatures i per tant ha resultat un mes més fresquet. Pel que fa a les precipitacions, també hem de dir que ha sigut un mes de setembre prou humit. Després de la sequera d'estiu habitual al nostre clima, a la Comunitat Valenciana, per fi es trenca aquesta dinàmica negativa i ha plogut per damunt de la mitjana. Podem veure que ha plogut un 17% més a la Comunitat Valenciana, quan la precipitació mitjana al global de tota la comunitat està al voltant de 63 litres per metre quadrat, enguany ha caigut 72 litres per metre quadrat. Hi ha anys, el mes de setembre és molt variable, n'hi ha anys que plou poca cosa, ahir podem veure, però hi ha anys que les precipitacions són molt importants. Enguany ha estat un pèl per damunt de la mitjana, un 17%. De fet, si veiem la pluja acumulada, en pocs sectors hem tingut un mes eixut, només en la zona del camp de Túria trobem precipitacions que no han superpassat els 25 litres per metre quadrat, i veiem en zones de litoral de Castelló, del sud de València, del nord d'Alacant, la muntanya d'Alacant, les precipitacions d'estos últims dies han fet que fora un mes molt plujós, precipitacions que en algunes zones, recorden, al Verger van caure 142 litres per metre quadrat en 24 hores, també a Santa Magdalena de Polpís, al nord de Castelló, pluja superior a 100 litres per metre quadrat. Per tant, el caràcter pluviomètric d'este mes de setembre el veurem a continuació en el següent mapa, tret d'algunes zones de l'interior de Castelló, la comarca d'Esports, les zones del sud de l'Alt València, les zones del camp de Túria, on les precipitacions han quedat prou per davall de la mitjana, la resta trobem precipitacions en valors verds, que podem dir que són valors normals. El verd més fosc ja dona un caràcter humit i el color blau dona un caràcter molt humit. Per tant, podem dir que hem trencat aquesta dinàmica negativa que esperem que continuï al llarg del mes d'octubre. De moment, hem de parlar d'estabilitat
de temperatures en ascens i d'un oratge sense precipitacions a la vista. Veurem a les imatges del satèl·lit Meteosat com la tempesta ahir encara afectava zones de Catalunya al llarg de la nit i matinada. Després, ràpidament, aquestes tempestes viatjaven cap a l'arxipèlag Balear, on també en les últimes hores han tingut fortes precipitacions, però quedava el cel pràcticament lliure de núvols a la Comunitat Valenciana. I durant tot el cap de setmana hem d'estar pendents d'aquest centre de baixes pressions situat a la zona de l'Atlàntic, un centre de baixes pressions que no ens afectarà. Anirà reforçant-se i després parlarem d'ell en la previsió. Les temperatures mínimes d'esta nit, unes temperatures mínimes que més o menys han quedat com els últims dies, potser han baixat 1 o 2 graus a les comarques de l'interior i s'ha recuperat lleugerament en zones de litoral. Per exemple, a les capitals trobem 10 graus de temperatura mínima a Castelló i a València, 16 a la ciutat d'Alacant, també temperatures al voltant de 15-16 graus a les zones més centrals de València o les zones del sud de la comunitat. La temperatura més alta d'esta passada nit l'han registrada a Torrevieja amb 19 graus i les més fresquetes a les zones més interiors, 5 graus a Vilafranca, 6 a Demuz, també a la zona d'Utiel i en les zones més interiors d'Alacant, temperatures al voltant de 9 graus, les mínimes. En l'ampliació, en el canal visible, veurem com a primera hora del matí tenien presència d'alguns cúmulos, però molt poc important, altocúmuls, ahir es podem veure una franxeta de núvols que afectava també el litoral de Castelló, sol al centre del dia, amb pas d'algunes pinzellades de núvols alts sense més importància, i en zones de muntanya han crescut núvols d'evolució, però han quedat menys actius que els d'ahir. Si veiem un repàs fotogràfic al que ha sigut la jornada, una jornada que, com acabem de veure, començava amb presència d'alguns núvols altocúmuls. Imatges de la Marina Baixa, de la Nucia. Aquestes imatges de Real també es mostren aquests núvols que hi havia a primera hora del matí. El mateix veiem a la zona de Llíria. L'imatge es mostra la zona del Toro a l'interior de València. Morella, el cel completament lliure de núvols, tot i que està vesprada, a partir de migdia han crescut núvols en zones de muntanya. Aquesta imatge de Nàquera. Pel que fa a les temperatures màximes, unes temperatures màximes encara caloret el dia al centre. Podem veure valors que han tocat els 29 graus en les comarques més centrals de València, punts de la Costera, la Vall d'Albaida, la Canal de Navarrés, pràcticament totes les comarques més centrals de València, tant de la costa del centre com de l'interior, temperatures entre els 25 i els 27 o 28 graus. També el mateix passa a les zones del sud d'Alacant, temperatures més fresquetes al voltant dels 20 graus a les zones de més al nord de Castelló. Veurem dos finestres per comprovar com el dia avui ha sigut molt tranquil. La primera ens arriba des de Benidorm, veiem el perfil dels gratacels de Benidorm, una temperatura màxima que ha estat al voltant dels 25 graus, un dia molt tranquil, i així continuarà durant tot el cap de setmana, potser amb temperatures un poc més altes, tant les mínimes com les màximes. Aquesta imatge es mostra els núvols que hi havia a primera hora del matí, a Bétera, a Camp de Túria, amb una temperatura molt suau, molt agradable al centre del dia, al voltant dels 25 graus. Hem de centrar-nos ja en la previsió, una previsió que ens indica que hem d'estar molt pendents d'aquest centre de baixes pressions situat a la zona de l'Atlàntic. No podrà avançar, perquè es troba altes pressions a bona part del centre del continent europeu, sobretot a la part oriental, i per tant impedirà el seu pas cap a la península ibèrica. Pot ser, de tant en tant, envia franges de núvols, afectaran sobretot el ponent de la península, però molt difícilment la Comunitat Valenciana. Això sí, demà tenim encara inestabilitat. Aquesta línia d'inestabilitat que afectarà el nord de la península i pot ser el nord-est, i fins i tot podria deixar algun ruixadet de molt poca importància a l'interior de la Comunitat Valenciana. I sobretot hem de fixar-nos en les temperatures. A 1.500 metres d'altura veiem com demà l'isoterma de 15 graus avançarà tot el sud, el sud-est i l'est de la península. Això vol dir que les temperatures demà pujaran un parell de graus respecte a les d'avui, però veiem diumenge com l'isoterma dels 20 graus avança des del nord d'Àfrica i fins i tot afecta les zones del centre i del sud de la Comunitat Valenciana. Sembla que diumenge pujaran un parell de graus més les temperatures, per tant, un cap de setmana, ho hem dit al principi, de mànega curta. Amb aquestes condicions, demà a la península ibèrica cal esperar alguna precipitació de caràcter dèbil a les zones de més al nord. A partir de migdia creixeran els núvols amb més energia al nord-est peninsular i podran tocar de refiló l'interior de la Comunitat Valenciana, temperatures clarament més altes, ja podran tocar els 30 graus en punts d'Andalusia, al voltant de 25 a Madrid, encara fresquetes cap al nord, 20, 21-22 graus a la zona del Cantàbric. Així a la Comunitat Valenciana, esta pròxima nit ja notarem la pujada de temperatures. El cel ras, lliure de núvols, temperatures 1 o 2 graus més altes i, com a molt, algun ruixadet podria caure a les zones més interiors i del nord de Castelló. Demà dissabte comencem el cap de setmana amb temperatures més altes. Ja de bon matí notarem com les temperatures han pujat una miqueta. Apenes tindrem alguns núvols junt a la costa. Començant el matí, a partir de migdia, començaran a veure's també alguns núvols en zones de muntanya que de vesprada podrien deixar algun ruixat aïllat i dèbil a les zones de més al nord. Temperatures màximes
també més altes. De fet, un ràpid repàs a les temperatures de demà ens mostra com pujaran tant les mínimes com les màximes. A l'interior encara trobem valors al voltant, fins i tot per davall dels 10 graus en les zones del Racó d'Ademús, però al voltant de 12 graus tindran a la Plana d'Utiel i el Requena, les comarques més centrals mínimes entre 13 i 15 graus, i atenció a les màximes perquè podien superar perfectament els 30 graus a les zones més centrals. A la costa, temperatures màximes al voltant de 26, 27, 28 graus, temperatures una miqueta elevades per a aquesta època de l'any. De cara als següents dies, diumenge, continuem parlant de pujada de temperatures, presència d'alguns núvols, pot ser que el cel queda una miqueta entrenyat de núvols alts, podrien tindre algunes boirines en començar el dia, però les temperatures tendiran a pujar. Dilluns, pot ser que tinguem més núvols. Les temperatures es mantindran sense canvis o baixaran lleugerament allà on el cel queda una miqueta més cobert. De vesprada, els núvols avançaran des del sud-oest cap a la zona de més al nord i podrien deixar algun ruixat molt poc important a les zones més interiors. I atenció, perquè dimarts farà el vent de ponent que farà pujar les temperatures, sobretot al litoral i a les comarques més centrals. La nostra proposta per al cap de setmana es porta a la Vall d'Albaida. Este cap de setmana, a la Pobla del Duc, es celebra la 10a Fira Comercial. Podran tindre comerç, gastronomia, tradició, artesania, teatre o art al carrer. Quin és l'horatge per este cap de setmana? La veritat és que no pot pintar millor. Té un cap de setmana, com hem dit al principi, marcat per l'estabilitat i les altes temperatures. I per anar acabant ja, volem donar la benvinguda a un portal d'informació mediambiental que es diu Samaruc Digital. Este passat dimecres va tindre al Jardí Botànic de la Universitat de València la seva presentació oficial, una pàgina que només fent una ullada t'enganxa perquè compta temes molt interessants respecte del medi ambient, coses que ens ocupen. Té un nom molt curiós, Samaruc, un peixet endèmic, xicotet, en perill d'extinció. Ahí podem veure com viatjar, visitar la pàgina web. És tot un plaer d'informació. Està composta per grans professionals, amics, que segurament tindran moltes coses interessants que contar-nos. Dimecres van omplir a GOM l'auditori del Jardí Botànic de València. Van haver representants de l'administració pública, de grup ecologistes, de tot, molta gent amants del medi ambient, de la natura. Des d'ací desitgem que tinguin un llarg recorregut, que tinguin una vida molt saludable com aquest xicotet peixet anomenat Samaruc. Des d'ací, des de la Xenet, col·laborem donant informació meteorològica en aquest portal mediambiental i desitgem, repetim, llarga vida. I per últim, volem agrair-los a vostè la seva col·laboració, el seu seguiment. Esta setmana hem superat els 30.000 seguidors en el nostre Facebook gràcies a la seva participació, gràcies al seu seguiment. Continuarem ahir treballant, és tot un plaer.